Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Una coneguda marca d'infusions. Comercialitza des de fa gairebé 200 anys diferents tipus de tes a tot el món. Fins aquí tot normal. Recentment va llançar una campanya publicitària amb l'eslògan "Un moviment per deixar de pensar tant en tot i pensar en tu". En diuen juisme. Immersos com estem en la nostra societat occidental, hem arribat a ser permeables a l'atractiva idea de la civilització oriental que afirma que la felicitat és el resultat d'una harmonia interna. Aquest sentiment de benestar, independentment de les circumstàncies, ja el va defensar magistralment Epicur a l'indicar que deriva del plaer de cos i ànima i de l'ataràxia o absència de turbació. Molts llibres d'autoajuda publicats recentment actualitzen aquest corrent filosòfic, per exemple, en autors com Rafael Santandreu, el Sant Polset i d'altres. Es tracta que ens ocupem de nosaltres mateixos, ja que què compta, al cap i a la fi, és que siguem feliços, passar-ho bé i patir el menys possible. Victòria Camps, professora de Filosofia Moral i Política, escrivia en el seu fantàstic llibre Creure en l'educació que tots els pares desitgem la felicitat per als nostres fills. Però el que ningú té clar és què entenem per felicitat. Amb la felicitat passa el mateix que amb la llibertat. S'identifica en fer el que cadascú desitja sense cap tipus de restriccions. No obstant això, alguns han entès que cal matisar una mica aquest principi. Els estoics, per exemple, parlaven també de la moderació dels desitjos com a fonamental per a ser feliços. El cas és que els nostres nens i adolescents els mou tan sols aquest ressort poderós de l'hedonisme que s'ha apropiat de l'educació a casa i a les escoles. El filòsof i sociòleg Gilles Lipovetsky, el que va escriure L'era del buit i l'imperi de l'efímer, ens parla d'una societat hipermoderna, individualista i narcisista en què es busca principalment moments de complaença i satisfacció. També els nostres fills i alumnes busquen permanentment situacions i estats plaents, activitats que prometin goig i entreteniment, tasques que no requereixin esforç. Per tant, desenvolupen personalitats capritxoses que difícilment suporten un ajornament de premis o compensacions i amb molt baixa tolerància a la frustració. Arribats a aquest punt, i tenint en compte aquesta societat esquizofrènica que ens movem, hem de replantejar-nos alguna cosa que resulta evident i bàsica. Què volem que aprenguin els nostres fills i alumnes? Què volem ensenyar-los-hi? En qualsevol centre educatiu, un bon nombre d'alumnes donen mostres evidents d'oposició cap a tasques proposades pels seus mestres i professors perquè les suposen avorrides. La diversió ha de caracteritzar necessàriament qualsevol activitat docent perquè la disposició al treball estigui absent de disgust, de protesta i de forta resistència. He de confessar que llavors alguns dels meus companys professors, contrariats per aquesta actitud en els seus alumnes, desisteixen i canvien completament la idea o, com a mínim, modifiquen la seva proposta inicial. El mateix cal dir dels pares d'aquests temps. Aldo Nauri, pediatre, psicoanalista i pedagog francès, autor de diverses publicacions i llibres sobre la conducta i les relacions humanes, afirma amb contundència que els pares acaben apel·lant sense parar el consentiment dels seus fills. Això comporta que es trobin en campanya electoral permanent i condemnats a haver de guanyar-se, mitjançant el desplegament de maniobres de seducció, els vots dels seus fills. Acostumats a la feina de mínim esforç, a la tirania exercida per ells i consentida per nosaltres mateixos, a tenir l'última paraula en decisions que haurien de ser responsabilitat única de pares i mestres, els estem otorgant un poder que no demanen. I, a més, altera el seu sentiment de seguretat,
És així com els límits que hauríem de marcar amb nitidesa queden desdibuixats. Límits que els donarien confiança i els ajudarien al desenvolupament de la seva llibertat personal. No, no hem de ser sindicalistes als nostres fills o alumnes. Els fem un pes in favor quan, moguts pel noble desig d'afavorir la seva autoestima i felicitat, facilitem tasques, estalviem esforços i prenem decisions importants tan sols si comptem amb el seu beneplàcit. No siguem còmplices d'aquesta producció d'individus capritxosos que es troben permanentment insatisfets. Si de veritat volem educar els nostres fills contra aquest juisme hedonista que caracteritza la nostra societat, no hauríem d'exaltar ni potenciar el consum de desitjos, de plaers ràpids i efímers, que tots sabem que són sacs sense fons. La felicitat l'aconseguim amb el temps, amb els anys ben utilitzats, amb els moments de qualitat. No és producte de consum ni resultat d'instants gastats en un mateix. Vinga, anem a treballar-ho. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.